Ramon Vila Abadal i Vilaplana. I la teva data de naixement? L'11 de novembre del 1924. On vas néixer? Jo vaig néixer a Barcelona, però sóc de Vidrà. Per què vaig néixer a Barcelona siguent de Vidrà? Doncs senzillament perquè a casa meva, seguint la tradició catalana de l'hereu gravat, la generació del meu pare, el meu pare era el petit, i l'hereu de la vila de Buscarons i del cavaller de Vidrà, perquè aleshores ja feia 400 anys que s'havien unit les dues cases, era el germà gran del meu pare, el tio Raimundo. Ara el que passa, que com que el germà gran del meu pare va morir sense fills, aleshores automàticament, com que no va poder fer testament, perquè segons la tradició de l'hereu gravat, que normalment al mateix temps s'acostumava a reflectir en els capítols matrimonials, doncs només podia fer testament l'hereu si en el moment, el testament era vàlid, sí, o sigui, no hi havia càrregues de successió, si en el moment de morir tenia fills en edat de testar. Com que el meu oncle no va tenir fills, i automàticament, doncs, d'ell va passar el meu pare. Com que en el moment que érem petits, doncs el meu pare era el petit, el seu pare i després el seu germà, doncs, varen procurar que tingués carrera. El pare, doncs, va tirar per ser metge, va estudiar per metge, i es va plantar de metge a Barcelona. Per això jo vaig néixer a Barcelona. Com es deia el teu pare? Lluís Vila d'Abadal. I per tant era metge de professió? Sí. I la teva mare? Concepció Vilaplana i Forcada. Molt bé. Començarem ara amb els records d'infantesa. A la teva infància, quin ambient vas respirar a casa teva, política, social, religiosa? A veure, un ambient, doncs, de molta serietat, en el sentit de tenir, doncs, una gran responsabilitat proporcional a l'edat que teníem per fer ben fet allò que tocava. Fos, doncs, a l'època d'estudiar, doncs estudiar bé. Bé, estudiar. Jo no, perquè no vaig estudiar, perquè no ho necessitava. Bueno, per tant, doncs, fer el que s'havia de fer a l'escola. A l'hora d'anar a passeig, perquè Vidrà, anar a passeig i caminar tal com Déu, com Déu mana. Per tant, entenc que encara que vas néixer a Barcelona, sí, vas venir ràpidament a viure a Vidrà. A veure, com que vam veure de seguida que el meu oncle no tindrien fills, aleshores pràcticament nosaltres, els nebots, els fills del doctor Lluís, vàrem ser sempre com els fills també del meu oncle i la meva tia. I, per tant, automàticament, doncs, per les vacances d'estiu, doncs, ja era normal, vull dir, des del primer dia, a l'estiu, el cavaller era a casa meva. L'ambient religiós? L'ambient religiós també era molt seriós, en el sentit de ser, doncs, una cosa molt pensada, bastant, o sigui, de si poguéssim aplicar la paraula, doncs, de progressista, podríem dir,
doncs, que era un ambient progressista, de la manera que es vivia la religió a Catalunya en aquella època, sobretot sota el mestratge de Montserrat i dels caputxins. O sigui, per tant, una religió sobretot de la litúrgia i de la Sagrada Escriptura. També la devoció del Rosari, però poques devocionetes, sobretot, bàsicament, la litúrgia, la missa i llavors, doncs, per doctrina, la Sagrada Escriptura, especialment el Nou Testament, i dintre el Nou Testament, sobretot, el meu pare era un enamorat de Sant Pau i, per tant, doncs, Sant Pau. Quan eres petit, a on vares estudiar? A la Mútua Escolar Blanquerna. Era una mútua, o sigui, una mútua de pares. A veure, aquesta escola, doncs, havia passat bastantes peripècies, perquè l'inici era del... va ser l'Alexandre Galí, que volia aplicar ja aquí a Catalunya el sistema Montessori, però abans de la dictadura d'en Primo de Rivera, i amb la dictadura d'en Primo de Rivera, doncs havien de fer més o menys les coses, doncs, buscar una certa cobertura, i llavors van trobar aquesta fórmula, una mútua de pares. Aleshores, no era una escola religiosa, però s'ensenyava religió i hi havia culte religiós diari i sobretot els dissabtes, però lliure, pels que volien. Correcte. Una pregunta ben diferent. Te'n recordes de la primera vegada que vas veure cinema? No. I anava molt poc al cine. Recordes alguna cosa en la teva infantesa de l'arribada de la Segona República? Sí. Què recordes? Jo recordo el migdia del 14 d'abril, devia ser tornant de l'escola a veure... A casa vivia amb el passatge Mercader, que era entre Rambla Catalunya i Balmes, Provença i Mallorca. L'escola Blanquerna era al carrer Provença entre Clarís i Llúria. Per tant, era relativament a la vora. I recordo que tornant al migdia de l'escola, la minyona de casa que ens acompanyava, o que venia a buscar, perquè sempre hi havia de més grans i més petits, érem 9 germans, doncs ja ens ho va dir que s'havia proclamat la República a la plaça de Sant I Jaume. I a casa teva, com es va viure aquesta... Molt contents. El meu pare era republicà, sí. En aquell moment ja. El pare en aquell moment ja era d'Acció Catalana. Per tant, tu ets plenament conscient, amb 10 anys, que allà passava alguna cosa grossa i que la família ho vivia amb una intensitat molt gran. No, és que jo, més petit i tot, jo era separatista, això ja ho explico. Sí. Jo hi vaig anar, jo, la primera cosa, vull dir, per exemple, a l'escola, juntament amb el senyor que després va ser, que encara és viu, conseller de Justícia, l'Agustí Bassols, i en Jaume Carner, ja havien fundat un partit polític catalanista, vull dir... Sí. O sigui, això de ser català, sí, si ho portes i per en... tant, d'aquí sols, no per la República,
És que com va venir la república ja ho era. Sí, sí. I com recordes? Correcte. I com recordes els fets de l'octubre del 34? El recordo que era el diumenge al matí, que llavors, doncs, el diumenge normalment amb el pare marxàvem de Barcelona i anàvem a la propietat de l'Estany, allà, doncs que al dematí ens va venir a cridar els germans, els quatre nois, dormíem a la mateixa habitació, doncs que ens va venir a cridar la mare i ens va dir, doncs mira, ha passat això i aquests senyors militars ja ens tenen posat el peu al coll. Recordo molt bé aquesta expressió de la mare, ens tenen posat el peu al coll. Aleshores, doncs, aquell dia no vàrem marxar, no ens vàrem quedar. Llavors, per ràdio, recordo que vaig sentir la proclama aquella que en castellà del general Batet, que deia que les cases, doncs, que no tanquessin els porticons ni les persianes, que totes les finestres estiguessin obertes, perquè si hi estaven tancats els porticons i les persianes, els soldats, doncs, tirarien trets contra aquestes cases. I què recordes de les eleccions del febrer de l'any 36? La tristesa que vàrem viure el pare juntament amb l'Unió Democràtica. O sigui, el pare, poc abans, o sigui, quan es preparaven les eleccions del 36, havia fet aquella famosa carta que es va publicar en el setmanari El Temps, que era el setmanari d'Unió Democràtica, adreçada a en Cambó i en Carles Pissunyer, que no la podia adreçar en Companys, perquè en Companys era a la presó, demanant-los que, per favor, no es barallessin i que fessin una cosa conjunta per Catalunya. Està clar, això no es va realitzar i, per tant, a més, a casa era el centre, diguem-ne, el local de seguir les eleccions d'Unió Democràtica. Per tant, a casa hi havia el pare, en Carrasco, tots eren a casa i anaven seguint, la canalla entrava i sortíem dels despatxos on eren ells i vèiem, doncs, aquella desgràcia de dir no ens n'hem sortit. O sigui, per Unió Democràtica tant era que guanyessin uns com que guanyessin els altres. Unió Democràtica havia perdut. I com vares assabentar-te que va començar la Guerra Civil? El dia 18 de juliol era dissabte. El pare era metge, i aleshores, a l'estiu, el que feia era el dissabte al dematí, agafava el tren a Barcelona, anava a Mercat a Vic, i aleshores hi havia en Pepet Vivet, dels majors o dels majordoms d'allà, el cavaller, que amb el cotxe l'anava a buscar a Vic, i llavors pujaven a dinar a Vidrà. I arribant el pare a Vidrà, i ja ens va dir això, doncs s'han aixecat els militars i ha hagut això. I què va passar els primers dies de guerra? A veure, el dia 19, a casa teníem ràdio, el cavaller. No sé si hi havia cap més ràdio a Vidrà, el que segur que a casa n'hi havia. A casa, tots els estius, venien dos capellans, que suposo que els pares, els oncles, els avis, havien estat padrins de la missa, el que sigui, a passar l'estiu a casa.
el dia 19 al vespre, a més a casa estava ple, hi havien dos o tres companys del meu germà gran, de l'escola, i el doctor Vilaplana, el cosí de la mare, que va morir aquell a Vic, doncs, bueno, tot l'estiu sempre estava ple de... I el 19 de juliol al vespre estàvem tots allà escoltant la ràdio. A més d'aquests dos capellans, hi havia també el rector del poble que va venir a casa per escoltar la ràdio. I em sembla que també hi havia l'alcalde, en Lluís Sadurní. I el 19 al vespre, doncs, vàrem celebrar-ho. Quan vam dir, bueno, aquí ja hem guanyat, això ha anat bé, està clar. Era l'única cosa que sabíem, les proclames d'aquí. Fins i tot aquells capellans i aquest tothom. I ara, i llavors, i això explica la meva visió de la guerra. Al cap d'un mes, un d'aquells capellans era la Coneta. Al cap d'un mes i mig, era la Coneta l'alcalde de Vidrà. I al cap de pocs dies més, era la Coneta el rector de Vidrà. I l'altre capellà corria per aquests boscos amagat. I el teu pare no va córrer perill de mort? Home, sí i no, no ho sé. O sigui, quan van venir allò que passava, els del comitè de fora, a cremar l'església, perquè generalment en els pobles petits, els que cremaven l'església, els que mataven capellans, etc., normalment no eren els del poble, sinó que eren un comitè d'un altre lloc. Doncs quan varen venir a cremar l'església, varen venir a baix, era la nit, i varen, sí, se'n varen emportar, doncs, en Pepet Vivet, el que estava. I el pare va sortir la finestra dalt. I li van dir, ei, vos, què feu? Baixeu. Diu, no, no, jo no puc baixar perquè jo sóc el metge. I no li varen dir res més. Aleshores, una vegada que a casa Barcelona les patrulles de control varen venir a fer un registre, cap al final deien, doncs, escolti, això no... Vostè ha de venir amb nosaltres, o tu has de venir amb nosaltres, perquè hem d'acabar d'aclarir unes coses. Però que era sempre una de les fórmules en què liquidaven la gent en aquests casos. Però a última hora, doncs no, el van deixar, espera't. Després el pare tenia un gran amic seu, que era un de la CNTFA i de la Torrassa, que li dèiem el melonero, perquè el pare el visitava, i doncs, com que no pagava, doncs, doncs passant, venint de la Torrassa a casa, doncs sobretot, si passant per aquells horts i veia melons, doncs els robava i els regalava el pare. I fins i tot un dia li va dir, escolti, vostè és caçador, és que veig uns gossos passant molt macos, eh? Escolti, ja els hi portaré. I el pare, el que li va trigar, doncs, ni que li va costar de convèncer-lo que no li portés els gossos. I una vegada va córrer la brama, doncs, que el pare, uns de Ripoll, l'havien vingut a buscar i que se l'emportaven. Ah, no, de perquè era a la clínica. I aquest de la FAI d'allà, doncs, va replegar tota una colla de companys seus i se'n va anar cap a la clínica, doncs, a la Platona, llavors, que era el pare, va ser un dels fundadors d'aquest policlínic, doncs, a replegar també la gent de la clínica per anar a defensar el pare. I es van trobar que el pare en aquell moment hi anava. Per tant, home, sí i no.
Jo suposo que aquell dia que varen venir aquelles patrulles de control, que quan li van dir que se l'havien de, que havien de continuar declarant, suposo que aquell moment va passar. Però, per altra banda, està clar, el pare, doncs, clar, era fidel a la Generalitat. A més, també me'n recordo que l'enterrament del pare, que va morir el 10 de setembre del 37, doncs la caixa la portaven la gent d'Unió Democràtica i sortint de casa l'arribar allà un tros pel carrer, es presenta aquest al melonero i es treu la pistola i diu, vine, aquí n'hi ha 6 que el porten, aquí n'hi sobra un. A veure, que si no, vull dir, jo m'hi vull posar. Clar, de seguida no va necessitar la pistola perquè de seguida li van fer lloc. Vull dir, aquest tipus de gent així. El pare, doncs, evident, va ser fidel al totalment, doncs. I en quant als germans, com us va afectar la guerra? A nosaltres. A vosaltres, els fills. Més difícil de dir-ho perquè érem molt reservats. Suposo que més o menys com a mi. O sigui, a favor dels nostres des del primer dia. Ara, no. Home, davant dels assassinats, evidentment, doncs, que això ens dolia i això podia ser així com comentava. Però avui dia hi havia una espècie de cosa de quedar-nos-ho. Com vau viure a la Vall del Gès, durant la guerra, els assassinats a Torelló, que en un sol dia van matar més de 19 persones? Recordes? Jo que recordo més va ser l'assassinat de l'alcalde, d'en Lluís Sadurní, del secretari, d'en cap de Vila, es deia, i un altre que era de Sant Quirze, que s'havia vingut a refugiar aquí a Vidrà, que se'ls van emportar, i me'n recordo que des de casa, des del cavaller, se sentien els plors de la gent del poble. Vull dir, és la cosa més... Ara... Vosaltres, en les vostres cases, sí, vau tenir gent amagada? Sempre, de tot tipus. Bueno, a veure, compte. O sigui, si es tractava de protegir un perseguit, fos qui fos, en tant que perseguit, tenia la porta oberta. Aleshores, si era un que era, doncs, diem-ne de la quinta columna o diem-ne dels altres, aleshores, si no era perill de la vida, no. Ara, els capellans, aquests sí sempre, i sempre, sempre em van tenir almenys un de fix aquí a Vidrà i un de fix a Barcelona. I com vas viure el final de la guerra? Aquí a Vidrà, doncs, a veure casa, al final de la guerra, doncs, mira, la planta baixa hi havia un grup, o sigui, era d'un regiment, eren del Lister, sí, del Lister. Aquests ocupaven la planta baixa, o sigui, l'entrada, etc. I allà hi havia els soldats. Nosaltres, el primer pis. I al segon pis hi havia l'Estat Major. Fins que un bon... Bueno, això devia durar més o menys una setmana. Llavors, com que aquí Vidrà no ha estat mai alliberat, com van saber que doncs els hi feien la pinça per dalt, que perquè la cosa va anar així, diguem-ne, doncs els que pujaven des de Vic, uns doncs van pujar per Sant Quirze i els altres per Torelló. Varen fer la volta i es varen tornar a ajuntar a Ripoll. Doncs llavors aquests, com van saber això, abans no tanquessin la pinça, me'n recordo que era una nit, que feia una gran lluna, doncs varen marxar corrents
I a més, llavors se'm van emportar tot el bestiar, i a mesura que anàvem passant per totes les cases, s'anaven emportant tot, que després va quedar deixat per aquí dalt, cap a Milany, i tot allò d'allà, i el pla de Falgàs, doncs allà hi havia vaques, eugues, mules, de tot. Una vegada acabada la guerra, sí. Com vas viure aquesta postguerra fins que vas entrar al monestir de Montserrat? Doncs clar, pensem, o sigui, que jo la postguerra, aquesta, diem-ne, com a persona normal, la vaig viure molt poc temps, perquè l'any 41 ja vaig entrar a Montserrat. Ara, doncs mira, doncs a veure, primer, durant la nostra guerra, jo ja havia fet, vaja, havíem fet l'exercici de la clandestinitat. O sigui, la cosa greu que no podeu entendre ningú que no ho hagi viscut és la situació d'haver de ser clandestins amb els teus. O sigui, els meus eren la Generalitat, la República, etc. Però jo havia de ser clandestí respecte d'ells o dels que anaven amb ells, la FA i la CNT, però el timor eren dels nostres, per animals i per criminals que fossin, eren dels nostres. I amb aquests jo havia de ser clandestí, perquè jo era religiós, i jo anava a acompanyar els capellans, i jo anava a missa cada dia. Per tant, això és una cosa que si és molt difícil que un que no hagi viscut ho pugui comprendre. Aquesta no és una de les grans contradiccions del nostre poble, sí, en la Guerra Civil? Sí, i ara seguim patint el mateix. O sigui, la CUP, ara dic la CUP, sense sang, fa el mateix que la FAI. Hi ha un tema que m'interessaria que m'expliquessis. Com et va venir la vocació monàstica? Molt senzill. Mira, era durant la guerra. A casa teníem una burra petita, que la teníem, doncs, perquè per anar a passeig a l'estiu, quan érem aquí, una burra d'aquestes petitetes, i ens en cuidàvem. I un dia que em cuidaven a mi, que em tocaven a mi cuidar-me'n, la vaig portar precisament a pasturar amb un camp de Trapadella, que hi havia més o menys per aquí on hi ha ara el transformador. I, està clar, amb una cadena llarga perquè es pogués bellugar. I la vaig anar a buscar al vespre i em vaig descuidar la cadena. I llavors vaig deixar la burra a l'estable. I vaig anar a buscar la cadena. I pel camí se'm va acudir. Vaig dir, però què vols dir, jo sol, que Déu existeix? I ha de petit, ja molt, molt petit, hi ha un bon dia dinant, i ja vaig dir així, escolti, això dels Reis res, eh? Recordo que el pare no hi era perquè sabia, tenia operacions i no havia arribat a temps. La mare em va agafar i em va emportar de fora. Diu, no ho diguis això, que els teus germans més grans encara hi creuen amb els Reis. Bueno, doncs jo vaig dir, escolta, no, això de Déu. I llavors, vull dir, d'aquelles coses que un fa, dic, mira, si trobo la cadena voldrà dir que Déu existeix, i si no la trobo, bueno, bé, venia, vaig trobar la cadena, però no, el problema va seguir. Per tant, el dubte de l'existència de Déu em va venir de molt temps. I
però per altra banda, doncs, l'ambient de casa i tot plegat, doncs era un ambient religiós, a més, i després de la guerra encara més. I aleshores, a mi em va semblar que la manera d'arribar-ho a aclarir, o sigui, d'arribar a convèncer-me'n, seria precisament fent-me monjo. Vaja, fent-me religiós, el que sigui, i llavors, doncs, perquè doncs vaig escollir Montserrat. I aleshores, doncs sí, Montserrat em va servir per això, que al cap de 30 anys, després de ficar-m'hi, a més, doncs amb totes les facilitats que m'havien donat a Montserrat, primer, doncs, de ja, doncs, diguem-ne d'una forma precoç, anar a estudiar aquestes carreres a Roma. A Montserrat, l'abat, el pare abat Escarrer, el primer any de ser majordom, va dir, teniu molta feina. Però el segon any em va dir, no pot ser que perdeu tot el que heu guanyat amb la qüestió d'estudis. Per tant, us hauríeu de posar l'obligació de fer de professor de filosofia en el monestir. Per tant, era una manera de continuar. I després, doncs, amb l'exili a París, que també era per això, doncs, gràcies a Montserrat, vaig arribar a quedar tranquil i haver-ho aclarit. Que la conclusió, en lloc de ser Déu existeix, va ser Déu no existeix. Com era la vida monacal durant aquesta primera etapa de novici júnior a Montserrat? L'ambient a dins del monestir, la vida monacal... Era un ambient, si un creia en Déu, per tant, suposo que sí, fantàstic. A més, hi havia sobretot un interès de fer les coses per excel·lència. O sigui, fer-ho tot ben fet, fer-ho tot al màxim ben fet de tot, i no cal dir, sobretot, un nivell cultural molt elevat. I aquest nivell cultural que començava per ser, diguem-ne, pel consum intern de nosaltres mateixos. Després també podia servir i servia de cara als de fora, però sobretot un ambient fenomenal. Com vares viure la teva ordenació sacerdotal? Bé, encara, vull dir, no s'havia aclarit, no havia aclarit mai aquell dubte. En aquell moment encara, com que m'inclinava molt més per sí que no pas no, doncs amb alegria i realment molt satisfet de poder ser sacerdot. Per tant, realment era més una ganes de tenir fe que no pas una racionalitat o una fe... No, era una cosa de tipus racional d'aclarir sí o no. No gana, o sigui, el que passa que, com que jo havia estat format pel sí, el més normal era que busqués la manera de demostrar que sí. Però buscant la manera de demostrar que sí, vaig trobar el no. I tan tranquil, vull dir, no vaig tenir cap crisi, ni cap cosa estranya, vull dir, tot d'una manera completament irènica. Aquesta percepció de la vida, de la fe, de la religiositat, la vas compartir mai amb algun company monjo? Home, jo vull dir, pel càrrec que tenia, doncs, escolta, jo havia fet, doncs, prèdiques en els estudiants de Montserrat mateix, era confessor, doncs, de la comunitat, era censor eclesiàstic, sí. El fet de que... Ara, fixa't bé, jo era professor de filosofia, no de teologia. Això ja
precisament com que estava en aquesta posició, ja no vaig voler-ho ser. Com et va afectar el fet de que se't nomenés per un càrrec més econòmic i, per tant, diguem-ne, no de professor o d'estudis, sinó un càrrec més mundà, més pràctic, de portar l'economia del monestir? Home, de moment em va xocar, però em va agradar molt perquè, sobretot, em va permetre, doncs, entrar de pet, doncs, a la política de resistència. Aquesta teva formació rebuda a Montserrat ha sigut fonamental pel que ha sigut després tu? Oh, i tant! I la teva relació amb l'abat Esquerrer també t'ha marcat el futur de la teva vida? Jo suposo que sí, home. Que de tan jove, primer doncs ja m'envia roba a estudiar, que després doncs em fa majordom tan jove, que després sóc la seva mà dreta, o com diu com deia la policia, el brazo derecho de l'abat Esquerrer per la política. Ara, diem-ne, una intimitat. No, més que tot era una cosa d'una mútua confiança. Hi ha una cosa que m'agradaria que em diguessis. Aquesta diguem-ne, voluntat d'intentar l'excel·lència en totes les coses que es fessin en el monestir per part dels monjos, això era una cosa que compartíeu l'abat Esquerrer i tu, o era una cosa que es compartia en general en el monestir? Home, sobretot venia de l'abat Esquerrer, però doncs era molt comú en el monestir, evidentment, sí, sí. No era cap exclusiva. Ara entrarem en un tema que serem breus, però m'agradaria que ens ho expliquessis. Vas tenir a veure alguna cosa amb la renúncia o cessament de l'abat Esquerrer com a abat de Montserrat? Vaig ser jo el primer que li vaig dir que va arribar un moment que jo li vaig dir que no convenia de cap manera que ell continués amb el govern del monestir. Aleshores em va dir, molt bé, teniu tota la raó, li vaig explicar per què jo creia que no podia continuar, i em va dir, doncs llavors plegaré. I li vaig dir, això no, perquè Catalunya necessita que vostè sigui l'abat de Montserrat. Per tant, si és o plegar del tot, o, com se diu, o bé continuar siguent l'abat de Montserrat, que el monestir, doncs, que aguanti. Però la cosa més important en aquest moment és que vostè sigui l'abat de Montserrat per Catalunya. I llavors, amb la fórmula aquesta de l'abat coadjutor, doncs el que passa és que després, vull dir, amb l'abat coadjutor estaven de punta. Però això és una altra cosa. Perquè quan comença l'activitat política de l'abat Esquerrer? Amb el sermó de la Puríssima del 58? No. Amb els fets del Palau de la Música del 1960? Amb les declaracions de Le Monde? Abans? Home, com comença? A veure, què és la... A veure, si el foment de la llengua i de la cultura catalana, el refugi dels perseguits pel franquisme, això és política, des del primer dia que és abat. Quan jo vaig entrar al monestir, a l'any 41, ja hi havia dos xicots austríacs que havien hagut de marxar d'Àustria perquè estaven perseguits pel Hitler. I què va passar? Ara, una cosa és, primer, doncs, intentar
intentar publicar en català va costar anys, però això va procurar-ho des del primer dia. Ara ens en vàrem sortir o se'n va sortir al cap d'aquests temps. La cultura, a veure, la cultura, el que és, doncs, protegir la gent culta, sobretot les arts plàstiques, també des del primer dia, protegir la literatura també, però la literatura quedava lligada, petita, per exemple, el poema de Montserrat d'en Segarra, ara està clar, era el poema de Montserrat, això doncs és, pum, vaja, és fer la cultura catalana i la llengua catalana des de l'any 41, ara, des d'aquí, doncs, a Òmnium Cultural, doncs ja... En el sermó de la Puríssima del 1958, sí, l'abat Escarré s'enfronta directament amb el governador civil. Sí. Per quins motius? Què va passar? O sigui, aquell sermó, mirat amb els ulls, doncs, d'un catolicisme o d'un cristianisme progressista, doncs, és una mica, coixeix una mica, perquè, sobretot, no defensa la llibertat d'ensenyament de tothom, defensa la llibertat d'ensenyament de l'Església. Per què? Perquè el governador de Barcelona, a la famosa reunió que feien un cop cada any els de la Falange, doncs, que sembla que aquell any va ser a Granollers, doncs va criticar l'ensenyament que es feia dels minyons de muntanya, doncs, protegits per l'Església, que se'ls ensenyava, doncs, i no se seguia el patró oficial de la Falange. I l'abat defensa, doncs, que l'Església té tot el dret de fer, doncs, d'ensenyar de la manera que vol. Ara això és més que suficient per trencar. Més tard es produeixen les declaracions a Le Monde, sí, el 1963. Sí. Quin paper hi vas tenir? Jo, cap. Era un dia que jo era fora del monestir. Com va ser? Bueno, cap. Preparar-ho. Després apagar foc, sí. Com va ser que es produïssin aquestes declaracions? Això va ser... I va intervenir el bisbe de Vic, doctor Masnou? No, que sàpiga, no. No. Oh, això va ser una cosa, sobretot, d'en Benet i d'en Manent. I on es va preparar aquesta declaració? A Montserrat mateix. I llavors, quan tu dius que vas haver d'intervenir-hi en posterioritat, quina intervenció vas tenir? Sí, la cosa és aquesta. A veure, a Montserrat hi havia, i és encara, doncs, una sèrie de coses que estaven a mans de seglars, doncs, amics de Montserrat. Tant la cosa comercial, l'agrícola regional, que és la que té, doncs, concedit tota la cosa de negoci de Montserrat, restaurant, hotel, tendes, etcètera, etcètera, i després també el patronat de la muntanya, doncs, que també el monestir té dret a tenir-hi uns delegats. Aleshores, el dia que van sortir les declaracions de Le Monde, hi havia els germans Rivera, Rovira, un, en Jaume, era el president de l'Agrícola, i l'Andreu era un dels delegats del monestir al patronat de la muntanya de Montserrat. Un altre delegat del monestir era en Marià Iglesias de Badal, al mateix temps l'advocat del monestir.
i un altre delegat del monestir, que és el que havia fet que fos possible l'existència del patronat, era Don Mariano Calviño de Sabucedo Gras, el primer cap de Falange de Barcelona, quan encara no estava unit el cap de Falange amb el governador. O sigui, a l'entrada dels nacionals encara hi havia el governador i el cap de Falange. Després el cap de, no sabria com dir-ho, al cap de molt poc temps, automàticament el governador era el cap de Falange. Bueno, doncs en Calviño era el cap de Falange. Aquest, el seu pare, era un radical de Manresa, un menja capellans, però tant el seu pare, que era un menja capellans, com ell, que era doncs el cap de Falange, potser perquè eren de Manresa, per Montserrat era part, tot. Disposats gairebé tots i tant, que jo me'n recordo que el vaig fer servir en en Calviño amb una telefonada per la qüestió d'en Jordi Pujol, i sí, es va prestar. Bé, doncs, tornant a això, doncs, aquell dia, el dia que surten, aquell dia sí que jo ja tornava a ser a Montserrat, em truca en Jaume Rivera i em diu, mira, hem reunit aquests quatre cosins, llegit les declaracions de Le Monde, hauria de baixar perquè hem de parlar. El pare Abat Escarré no era Montserrat, perquè de seguida aquell dia era Barcelona, perquè se n'anava a Vivaldona, estava a casa d'Oña Tecla Sala, llavors ja, pensem que llavors ja hi havia l'abat coadjutor, el pare Brasó, llavors jo li dic al pare Brasó, mira, m'ha telefonat Jaume Rivera, diu que hi ha això, doncs, que vol parlar amb mi, dic, però es preocupi, ja a veure què volen. I vaig anar-hi. Llavors em varen demanar que els hi llegís, vaja, que els hi traduís per veure si ells ho havien entès ben bé. I llavors em varen demanar, escolta, jo hauria de dir al pare Abat, doncs a veure si vol fer unes declaracions, dient a veure si, doncs que potser no s'ha entès ben bé, bueno, perquè potser ens veurem obligats, si cas no, no es rectifica, a dimitir dels nostres càrrecs. Digue'm-ho bé. Vostès volen això? Molt bé, doncs ja. Ja me'n cuido. Sabia que el pare Abat era a Barcelona, estava a casa d'Oña Tecla Sala, i ja sabia que era inútil, però jo els hi vaig prometre que ho faria i ho vaig fer. Me'n vaig anar allà, llavors ja era l'hora de sopar, aquell dia el pare Abat, bueno, estava al pis de sota, que era el pis d'en Pau, que sopava amb en Pau Riera, i arribo allà a l'hora de sopar i em obre la minyona, digui el pare Abat que jo sóc aquí, que l'haig de veure. A mig sopar el pare Abat s'aixeca i em ve, diu, què passa? I li explico, dic, miri, pare Abat, vinc de casa en Jaume Rivera, hi ha aquests senyors allà reunits i m'han demanat que faci aquesta gestió. Home, diu, no parla mai, a veure, faci tot el que vostè pugui perquè no dimiteixin. Però, escolti, com pot suposar, doncs jo no tornaré darrere per res. Vostè mateix, bueno, el mateix que em va passar també, com, però al revés, la primera vegada que vaig anar a la jefatura de policia discutir amb en Creix sobre que havia agafat en Benet, també em van així. El pare Abat també em va dir, vagi a la prefectura a veure què pot fer per en Benet. Ha dit, què vol que faci? Ah, ja us arreglareu. Diu, ara, i suposo que el fet que ells doncs ja s'havien, no sé, descarregat l'estona de passar d'anar jo de casa del carrer Ibau que vivien ells, allà al carrer Pau Claris,
parlar amb el pare abat i tornar-hi, potser doncs, l'atenció d'ells ja havia baixat. I quan torno els dic, mira, el pare abat li sap molt greu, sobretot, bueno, que els hi vaig explicar de la manera que vaig saber i sobretot fent molta èmfasi que sobretot el greu que en sabria, que ho deixessin, etc. Però que ell rectificar no. Va dir, bueno, no cal. Doncs ja ens ho pensarem. I encara suposo que segueixen pensant-ho, perquè de això, que van continuar tot igual i la gent que anava més a l'exili a veure el pare abat eren ells, el Rivera, i els que em venien a veure a París, en a mi també. Més endavant succeeixen tots els fets que ja tens escrit i documentat en els teus llibres, però hi ha un punt que s'acaba amb una fundació, la Fundació de Cuixà. Sí. Aquesta Fundació de Cuixà va tenir com a finalitat ubicar-hi els monjos que estaven identificats amb les posicions de l'abat Escarrer? No. O no va tenir res a veure amb aquest tema? Sí, a veure, sí i no. La cosa és enormement complicada. A veure, hi ha uns monjos a Montserrat, doncs, que pel que sigui, doncs, van evolucionant la manera de pensar, volen, doncs, més contacte amb la gent, fins i tot no solament contacte de el que fèiem doncs, de sermons o de reunions, sinó de contacte i de convivència i tot, i es proposa doncs, fins i tot doncs, que un grup se'n vagin a Barcelona doncs, per estar més a la vora de la gent. I això, a l'abat Brasó, pensem que ja és l'abat Brasó el responsable, això a ell ja li va bé, perquè aquests, doncs, en el monestir, doncs, més aviat li queien problemes. I amb aquests també, en teoria, hi soc jo. Ara, jo hi soc, més o més hi soc, que evidentment, i quasi em diuen que jo soc el jefe, per això a mi em posen a part. Jo hi soc, sobretot, perquè hi veig una possibilitat de tenir més llibertat i de ficar-me encara més amb la qüestió política. Però llavors hi ha l'abat Escarrer, que ja, vull dir que només té el títol de Montserrat, que ell veu que si es fa això, Montserrat s'empobreix molt fortament en el sentit intel·lectual, perquè la majoria d'aquest som els que pensem més diferent. I aleshores, en el moment en què l'abat Brasó reuneix la comunitat per si s'aprova o no s'aprova això de Barcelona, l'abat Escarrer mai assistia des que va deixar el règim del monestir, doncs no es ficava en res i doncs però aquell dia va venir-hi. I en el moment que l'abat Brasó té el tema, l'abat Escarrer demana la paraula. Queda tot parat. Per abat, què vol? Doncs pareu i no feu res, perquè jo he escrit a Roma demanant una intervenció de Roma perquè s'aclareixi la situació del monestir. Per tant, es lliga i no es lliga. O sigui, l'abat Escarrer, precisament el que no volia és que marxessin. Llavors, també, si encara filem més prim, dintre aquests que volien marxar i que varen anar a Cuixà, també n'hi havia alguns que no els hi agradava la intervenció de l'abat Escarrer, perquè doncs, ja estarien en el, doncs, a la qüestió avui dia doncs, del pressupost del Parlament. O sigui,
nacionalisme social. Llavors, n'hi havia uns que deien només la cosa social i la bata al carrer els feia nosa perquè més aviat i, per tant, no els hi agradava. Jo tinc una carta, o tenia una carta, d'un d'ells que m'escriu, quan jo soc a París, dient-me això, que li sap greu, que això quan ja la cosa ha anat endavant, ja estan per sortir i tot plegat, que li sap greu que la bata al carrer i ells, de cara fora, doncs es vegi com una cosa que són junts, perquè ell o ell només volia la cosa social i que ficant-hi la cosa nacional, doncs, per tant, sí i no. Ara, llavors sí, ara, si em parleu de Cuixà, Cuixà és el símbol més gran del fracàs de tothom. Sí, el fet de Cuixà és un fracàs total de Montserrat, dels monjos que van anar-hi, de la congregació benedictina de Subiaco i de la Santa Seu. Perdona, i quan dic això, que és el fracàs, perquè, primer, doncs, actualment Montserrat, una part d'aquesta cosa que volien o que volíem nosaltres, no la cosa d'anar a viure a Barcelona, però una part, ara ja ho fan. Montserrat és molt més obert en el tracte diari amb la gent de fora, que no passa. Després, una de les coses que aquests senyors de Roma diuen que no convenen aquestes petites comunitats, diguem-ne, depenent de Montserrat. I es fa una petita comunitat a Cuixà, que a més, els que van a Cuixà hi van amb una certa, diguem-ne, doncs hi ha qui hi ha això, i van amb un cert entusiasme i amb ganes. En part, jo suposo que les ganes, potser més que no pas ser a Cuixà o fer la cosa d'allà, és perquè Cuixà continua sent per ells un pol d'atracció de tota aquella gent que ja, doncs, ja s'havien fet amb ells a Montserrat. Però també fracassen perquè pleguen. O sigui, és el fracàs màxim de tots. Una pregunta que també m'interessaria molt. Com és que tants monjos vau deixar el monestir en tan pocs anys? Ah, home, això és una mica... No solament són tan monjos, agafa tots els capellans i totes les ordres religioses. O sigui, després de la guerra, sigui directament pel nacionalcatolicisme, o sigui per una forma de cristianisme, per oposar-se al nacionalcatolicisme, doncs hi ha un floriment de vocacions religioses. I com hi ha no solament vocacions religioses, la gent es torna religiosa. Alguns serà per força, perquè doncs, però la gent es torna religiosa més aviat. O la gent va a missa. Per tant, doncs, hi ha un, com se'n diu, hi ha un caldo o un brou que ho favoreix. I tot això va baixant, i baixa tot arreu. O sigui, per què pleguen els monjos de Montserrat? O monjos... Igualment, perquè pleguen tants caputxins i tants capellans i tanta gent. Escolta, vindrà a l'Iglésia, jo me'n recordo, el poc temps que vaig aquí després de la guerra, els diumenges estava així. Escolta, ara no hi ha ningú. M'agradaria tocar una mica la renúncia, cessa, no sé exactament com explicar-ho, de l'abat Escarrer com a abat titular de Montserrat. Titular? Sí. Que ja no és abat de règim. Sí.
Aquesta renúncia em dóna la impressió que et devia afectar molt. A veure, primer, no és una renúncia, és una imposició. O sigui, a veure, la Secretaria d'Estat li fa xantatge. Quan l'abat Bresó és elegit abat president de la congregació de Subiaco, queda vacant l'abat coadjutor de Montserrat. Per tant, s'ha d'elegir un nou abat coadjutor. Aleshores, la Secretaria d'Estat, o no és la Secretaria, no és la Congregació de Religiosos, o no, el Vaticà, ho aprofita per dir a l'abat Escarrer que com que s'ha d'elegir un nou abat pel règim del monestir, que s'elegeixi, diguem-ne, un abat amb tot, que sigui el règim i l'abat del monestir, i per tant que ell renunciï al títol d'abat de Montserrat. Llavors ell, el mateix, quan el seu va marxar, jo no hi renuncio. Ara, si em traieu el títol, no protestaré. Aleshores, el que fan és que suspenen l'elecció del nou abat de Montserrat i nomenen, doncs, diguem-ne, un interventor, que és el mateix pare Bresó, que, doncs, que faci interventor a Montserrat perquè no hi ha abat. Ah. Que és també una forma de fer pressió a l'abat Escarrer, que diu, escolta, si vostè no renuncia al títol d'abat, doncs no hi haurà elecció de l'abat coadjutor. Molt bé. I ell respon, com sempre, a la seva disposició, vostès manen. I finalment, un bon moment, o un bon dia, rep una carta, em sembla que era del cardenal de la Congregació de Religiosos, en què li comuniquen, doncs, que s'ha decidit que a Montserrat elegeixin un abat amb tot, amb el règim i amb el títol, i que, per tant, ell deixa de ser abat de Montserrat. Per tant, no hi renuncia, li treuen. I en aquest tema, l'abat Cassià, quina actuació molt bona. A veure, l'abat Cassià va rebre la comunicació de la Santa Seu un dia o dos dies abans de ser beneït abat. I la va guardar dintre d'un calaix. O sigui que va voler ser beneït com abat coadjutor de l'abat Escarrer. Ara això era just. Llavors, era just al voltant de Nadal. Llavors, venen les vacances de Nadal, ja hi havia el Cuixà, i jo baixo de París a Cuixà, llavors de Cuixà, com que jo tenia l'avantatge que el meu exili formalment era eclesiàstic i per tant tenia passaport, jo podia entrar i sortir d'aquí. I llavors ho aprofitava per venir a veure la mare. I siguent a Barcelona, em truca el Cassià, diu, hauries de pujar demà davant el dematí a Montserrat. Ah, molt bé. Pujo a Montserrat i em diu, mira, la situació del títol del pare abat ja és insostenible. O sigui, ell ha rebut el comunicat
que l'han destituït. Jo he rebut el comunicat que el destituïen. Això se sabrà. Escolta, aquí hem de fer una cosa, vull dir, avançant-se. I llavors ell, amb el pare Mauro Boix i jo, redactem una nota per publicar els diaris de Barcelona. Això era la vigília de Cap d'Any del 66-67. Aleshores, vull dir, d'acord amb el pare Abat, perquè entremig el pare Maur havia anat a Vibeldona, n'havia parlat amb l'Abat Escarrer, l'Abat Escarrer va dir, no feu el que creieu convenient a Montserrat. Torna el pare Maur, ens reunim nosaltres tres, i llavors jo mateix, a Barcelona, porto aquesta nota a La Vanguardia, al Correu Catalán i al Diari de Barcelona, el dia 31 de desembre del 66. I llavors, el dia 1 de gener del 67, perquè llavors, aquí és com ara, no hi ha diari el dia primer de l'any, llavors era al revés, no hi havia diari el dia 2, perquè el dia de Cap d'Any, doncs surt els diaris de Barcelona, i me'n recordo que jo tornava a ser a Barcelona, estava a casa de la mare, i encara no era hora de dinar, que ja teníem Pujol a casa. Diu, què ha passat? Es veu que en Pujol, al veure el diari, va trucar a Montserrat i li van dir, escolta, el pare Agustí, doncs, és a Barcelona, vés-lo a veure. I llavors l'endemà, que tampoc no hi havia avions, jo vaig anar a Vibeldona a portar-li al pare Abat el text que ja havia sortit. El fet de que el pare Abat Escarrer l'haguessin cessat en el seu títol va calmar la vida a dins del monestir i les relacions, diguem-ne, entre la Santa Seu, el monestir, l'abat Brasó, l'abat Casa Cassià. No ho crec, sembla que va ser una cosa inútil. Tot va continuar, no fa igual. Has parlat abans... Perquè penso una cosa, que l'abat Brasó ja no hi era a Montserrat. No. Has parlat d'un tema, que és la pèrdua de la teva fe o de l'existència de Déu. Observo que tu no deixes el monestir fins que mor l'abat Escarrer. Exacte. Té alguna en relació? Total. Precisament, quan jo ja estava exiliat de debò, l'Andreu Rivera munta una trobada a Niça del pare Abat i un servidor i ells. O sigui, ell amb la seva dona se'n van a Niça. I aleshores convida el pare Abat Escarrer, que està a Vibeldora, i jo, que estic a París, de trobar-nos tots junts a l'hotel de Grelo, o Negres, que no sé com se diu, de Niça. I ens trobem allà a l'hotel i ben dinat, estàvem prenent cafè al jardí i l'Andreu Rivera, un moment, diu, vol dir pare Abat, que amb tot el que ha passat a la casa, en aquell moment que ja hi havia hagut tota la dispersió i tot plegat, vol dir pare Abat que el pare Agustí no ens deixarà. I el pare Abat diu... El pare Agustí és molt responsable i sap el que convé fer.
Jo vaig entendre que em demanava això. Que mentre ell visqués, jo no ho deixés. I vaig complir-ho. Més tard, quan tu ja fas la formalització de la teva marxa, vas trobar comprensió en l'entorn monàstic? A veure, per part del pare Cassià, home, li va saber molt greu, perquè érem molt amics i m'estimava molt i em considerava molt. Ara ho entenia. On vaig tenir, esclar, a Montserrat, jo vaig continuar tenint, doncs, relació amb tots els monjos que coneixia, doncs, durant molt temps, i anava molt sovint. Ara no, perquè ja no conec ningú, a part que hi ha hagut la cosa del llibre aquest, del meu llibre sobre l'abat Escarrer, que això ha caigut malament en el pare Massot de Montserrat, que és el tòtem de... I això, a part que tampoc no vull dir ara Montserrat, no conec el tret del Sebastià, ja no conec ningú més. Però durant molt temps hi anava molt sovint. I amb l'abat Verdolet? Com? Amb l'abat Verdolet, conserves bona relació? Molt, molt, molt correcte, sí, sí. Ara, tampoc vull dir, no és com amb l'amistat que tenia amb el Bac Cassià. Amb el Bac Cassià, primer que érem companys de promoció, havíem anat junts. Quan va venir a Roma a estudiar, doncs jo, com que jo hi havia anat molt abans que ell, doncs una mica al principi la convoiava. Vull dir, doncs, i després, doncs, no sé, a mi m'estimava molt. I... Ara, passat tants anys, et queda algun regust de Montserrat? De la teva època a Montserrat? Ah, no, de la meva època, no. Sí, així una cosa que no t'he dit, que jo, doncs, dec una... La major part de coses que jo he pogut fer, o del que sóc, ho dec a Montserrat, deia l'aspecte intel·lectual, però també amb l'aspecte polític, perquè vaig, gràcies a Montserrat, vaig poder fer una sèrie de coses que ningú més va poder fer contra el franquisme. Això d'anar a la prefectura de policia, anar a discutir amb els germans Creix i amb el López Amor i tots aquests, i veure per què heu agafat en Benet i per què heu agafat aquell altre, això, no, això per què ho podia fer jo? No perquè era jo, perquè era el majordom de Montserrat, i gràcies a això vaig poder fer també, doncs, un antifranquisme molt especial. Una vegada ja ets fora de Montserrat, és un canvi radical en la teva vida. Costa refer la vida després de tants anys de monjo? No, perquè... Home, al principi el que em va costar va ser trobar una cosa, doncs, que em donés, doncs, una... O sigui, que econòmicament tingués una retribució a la meva altura, però tampoc no em va costar massa. Quina feina va ser la primera que vas tenir? Bueno, per sortir, primer vaig passar molt poc temps, vull dir, al principi, doncs, entre la gent amb qui jo havia tingut contactes, sí, doncs vam seguir, diguem-ne, la cosa molt correcta, però poder sí, doncs, que hi havia una certa prevenció. I, per tant, jo em pensava que em seria fàcil trobar alguna cosa. Doncs, profit, vull dir, bastant bona, em sembla que havent portat durant 12 anys l'economia de Montserrat, podia aspirar a un sou, a un lloc d'un sou, doncs,
d'una certa categoria. Però de moment no em vaig trobar només únicament un del senyor, precisament el senyor Mercader, aquell amb el qual jo havia començat a fer les pràctiques d'economia al seu despatx, doncs em va trobar una cosa de revisar una enciclopèdia que feien una editorial seva, clar, era una cosa petiteta i tampoc el sou no era gaire bo. I llavors em va acudir, doncs no m'acabava d'agradar això. I vaig anar a veure el pare Oleguer i vaig dir si m'admetria com a hoste a cuixar. Ahir em va dir que sí. Llavors, entre tant, va ser com vaig decidir casar-me amb la Marta i també li vaig dir si és que jo he decidit això, és igual, doncs ja. Podeu venir tots dos. I precisament llavors sí. Llavors em va venir a veure un dels de la colla d'en Jordi Pujol, doncs oferir-me ja una cosa, doncs, bastant bona en tots sentits. Però llavors li vaig dir, mira, jo ja havia decidit això, he parlat amb el pare Oleguer, doncs ens n'anirem a passar una temporada a Cuixà. I jo vaig passar un parell d'anys a Cuixà. I llavors, ja siguent a Cuixà, sí que llavors va ser que des de Barcelona en Jaume Carner em va cridar i em va dir, escolta, pensa que si ens anem fent grans, si continues aquí, doncs serà, ja serà per tot. Si tu penses, doncs, reintegrar-te a la vida del país, és qüestió de fer-ho. Si vols, jo et puc oferir una cosa. I llavors, si vaig tornar de seguida, vàrem tornar, vaig amb la Marta i... Bé. Com vas conèixer la Marta? Bueno, suposo que quan pujaven aquella gent, doncs aquelles noies, doncs amb aquelles reunions a Montserrat. I després a Cuixà, doncs... Després de tants anys i amb l'experiència viscuda, com vas viure el celibat en tota aquesta època monacal? No, a veure... Si creus en Déu, i això ho fas per Déu, no tens els teus moments difícils, però tampoc no n'hi ha per tant. Per mi. Per què? Perquè no hi era, escolta, per mi era molt més dur l'obediència que el celibat. Aquesta era una pregunta que precisament et volia fer. Una persona com tu, com podia portar l'obediència monàstica quan jo et veig amb tu un ocell que vola lliure? Evidentment, és la cosa més... O sigui, a part de la cosa de si Déu existeix o Déu no existeix, la cosa principal que vaig trobar fora del monestir va ser la llibertat. Mira, quan em volien fer prior de Colòmbia i jo els hi vaig dir que no, eren l'abat president, el pare Gosi, i l'abat Brasó, el coadjutor. Diu, i per què no vol ser prior de Colòmbia? O dic, miri, siguent el prior, hi hauria de fer complir a una sèrie de gent unes coses que jo només suporto. Per què la suportava? Perquè encara més o menys creia en Déu, però si no, no hauria suportat ja. Una vegada... Això em sembla que era clar. O sigui, jo acceptava tot això perquè ho creia com un sacrifici que a mi m'hauria hagut de servir per arribar, doncs, a la conclusió. No, si em va servir, va arribar a la conclusió que no. Per tant, doncs, tot això tampoc té sentit. Una vegada has sortit de Montserrat, has trobat les noves feines, t'has casat. Sí. Per cert, et vas casar per l'Església? Sí, tant.
Et faré una pregunta una mica indiscreta. Un home coherent com tu, fidel a les teves creences, si ha arribat a la conclusió que no creu en Déu o que ha perdut la seva fe catòlica, per què et vas casar per l'Església? Solament no em vaig casar per l'Església. Vaig demanar dispensa dels vots a Roma per dues raons. Primer, per la mare. El disgust que jo plegués, aquest el va tenir. Però no volia que tingués un altre que sapigués que jo era ateu. Això li vaig amagar sempre a la mare, només hauria faltat. I després, perquè en aquells moments, aquí, el dret canònic era dret civil. Per tant, si jo volia tenir tots els drets civils, havia de quedar exempt de totes les obligacions que m'imposava el dret canònic. Per tant, tu no vas fer com tants que van plegar a la brava. Tu vas seguir tots els requisits necessaris. No, i tant. El que passa és que, doncs, bueno, que si hi ha, quan a la petició a Roma de demanar la dispensa, deia molt senzill, escolteu, jo m'he tornat ateu, per tant, no té sentit ser religiós, per tant, us prego que em dispenseu dels vots. I no hi havia manera que contestessin. I llavors un dia l'abat Cassian diu, escolta, no ens en sortirem. A Roma això, que els diguis això, que no creus amb allò que ells creuen, no, digue'ls-hi que et vols casar. Ah, molt bé, sí, home, doncs, és que em vull casar. Al cap de 15 dies tenia la dispensa. L'abat Cassià em dona la impressió que era un home molt proper, no? Molt, molt. A dintre del monestir, què creus que va portar a l'abat Cassià a renunciar? No t'ho puc dir perquè, escolta, l'abat Cassià va ser elegit abat quan jo ja estava exiliat, eh? A mi em va exiliar l'abat Bresó. Per tant, amb l'abat... Ara, el curiós és això, que tot i estar exiliat i etcètera, etcètera, la correspondència amb el Cassià que tenia, doncs, a París, escolta, i m'explica les seves coses, però jo, dintre del monestir, no l'he viscut, només sempre... Ja parlant de la qüestió de l'abat Escarrer, sí que em deia, escolta, està clar, és que jo... Haig de pensar que aquí al monestir, doncs, abans que tot, jo vull la pau aquí al monestir, que no surtin gent amb ciris trencats. I, per tant, hi ha tota la gent que és anti-Escarrer, que si jo faig alguna cosa a favor de l'abat Escarrer, sortiran, i de fet la darrera cosa que ell va fer, que va ser magnífic, va ser el sermó de l'enterrament de l'abat Escarrer. Bueno, i després està clar, la tornada per la mort, bueno, la tornada i l'enterrament. I va acabar, no en va parlar més, en públic. Per acabar tota aquesta tanda de preguntes, m'agradaria que m'expliquessis l'enterrament de l'abat Escarrer. Sé que hi van haver-hi problemes, que hi van haver-hi conflictes a dintre i fora del monestir. A veure, si vaig ser jo. A veure, jo era a París, exiliat. Sabia... És curiós, Montserrat no m'havien dit res del trasllat de l'abat Escarrer a Barcelona per allà, per l'última malaltia. Aleshores, el pare Cassià, juntament amb l'Andreu Rivera, varen aconseguir
el permís del governador de Barcelona per poder tornar el pare abat a Catalunya perquè hi morís, amb la condició que no se'n faria cap mena de manifestació ni cap mena de propaganda ni cap cosa, diguem-ne, cap manifestació. Vol bé el funeral, i del funeral el furgó i a Montserrat. Molt bé. I jo rebo, bueno, jo era a París, un amic meu, un amic nostre de París, va venir allà a la, on era jo, a la residència. En aquell moment jo era fora i deixo una nota, diu, ha trucat el teu germà, en Marià el Gran, el pare d'en Josep Maria, dient que el pare abat està a punt de morir i abans de morir-se et vol veure. Molt bé. Això era un diumenge al vespre. El dilluns al dematí, davant de matí, la primera cosa que faig és anar amb una agència de viatges a comprar un bitllet d'avió, el trobo. Llavors truco al president, el Tarradellas, i mireu, president, m'ha trucat el meu germà, m'ha dit això i m'ha animat. Diu, sí, sí, doncs mireu, els millors desitjos meus pel pare abat. Bueno, molt bé. Arribo a Barcelona, arribo a l'aeroport i em diuen que el pare abat ja s'ha mort. Llavors doncs jo torno a agafar el telèfon i truco al Tarradellas. I dic, president, el pare abat s'ha mort. Diu, bé, doncs jo us demano que hi poseu una corona en nom meu. Ah, llavors, doncs després, jo vaig a Barcelona, allà al pis que tenen els de Montserrat a Barcelona, hi havia el pare Cassià i uns quants més, doncs preparant el funeral de la tarda allà a Sant Pere de les Puelles, i m'expliquen això, doncs el pare Cassià, doncs que té aquest compromís amb el governador de Barcelona i per tant doncs que han preparat, que ha acabat el funeral, doncs la furgoneta mortuòria es posarà davant de la porta de l'església i doncs llavors els monjos agafaran el taüt i el portaran a la furgoneta i la furgoneta anirà directament cap a Montserrat. Però al mateix temps parlo amb tota una sèrie de gent que em diuen, escolta, hem de fer una manifestació. I a més, doncs, i el pare, i som nosaltres que el volem portar. Clar, jo com que encara era monjo, i amb la cogollita plegat, doncs me'n vaig al funeral, amb tots els altres monjos, i al moment que s'acaba el funeral, s'aixequen els monjos que havien de treure el taüt, jo em poso entremig i dic, ei, Pau, dic en el Cassià, perquè si hi ha aquí en Casanovas aquest i aquest, que m'han demanat que el volen treure ells. Ah, molt bé, doncs, cap inconvenient. Diuen els monjos, doncs, que no l'agafin i l'agafen aquests. I aquests, un cop arriben a la porta, en lloc de descarregar el taüt a la furgoneta, donen la volta i comencen a tirar avall pel carrer Anglí. La gent que hi havia, doncs, tota la gent a darrere. Ja la tenim muntada, ja. La Guàrdia Urbana, doncs, va allà, doncs, vol carregar contra la gent. I llavors hi havia precisament en Jordi Carbonell, que en aquell moment era un dels que portava el taüt, que el meu germà gran, en Marià, que era l'amo del cavaller, doncs, i al mateix temps havia sigut soldat de cavalleria, per tant que entenia bastant amb cavalls. Quan va veure que el municipal anava a carregar contra en Jordi Carbonell, es veu que hi ha un lloc a la gropa de les eugues i dels cavalls que és més sensible que la brida. I com que el meu germà ho sabia,
per darrere, doncs el lloc el gira. Clar, i el municipal no en tenia res, perquè ell amb la brida volia anar a carregar i el cavall li feia això soneta. I llavors, mira, la gent s'hi va anar afegint, afegint, i fins a la plaça de Sarrià, i allà es va fer, doncs, també altra gent que esperava allà. Tal, ja sé, vull dir, aquells que m'havien dit a mi que volien treure ells, a més, ells ja havien preparat la manifestació. Ara, què hauria passat si no hi arribo a ser jo? No ho sé. Perquè està clar, per exemple, doncs, un moment, algun d'aquests, mentre ell estava, mentre hi havia el taüt, allà a Sant Pere de les Puelles, abans del funeral, algú hi va posar una bandera catalana a sobre. Al cap d'una estona hi va anar un monjo i la va treure. Està clar, aquest monjo diu, home, està clar, perquè ell sabia el compromís amb el governador. Ara me'n recordo, que dius el que sí, que un cop a Montserrat i tot plegat, i a dintre del monestir, el que s'hi ha de dir, Agustí, me l'has feta, però n'estic content. I així es va anar. I bueno, llavors ve l'endemà, ah, no l'endemà, dos dies i llavors ve el funeral. A Montserrat hi ha el costum que en els enterraments, doncs, el monjo, el mort, el taüt, es treu per fora, per la porteria, passa pel claustre, entra a l'església, hi ha el funeral i després. Llavors, jo aquell dia hi havia anat a Barcelona i arribo el mateix dia, el dematí de primera hora, i em diuen, no es, pel paravant no es farà així. Ah, no? No, no, pel paravant passarem per dintre. Què és això? I em vaig decidir de dret el que s'hi ha. Dic, escolta, què voleu fer? Oh, escolta, és que tenim... A veure, pels monjos, tots tenen, diguem-ne, aquest dret a fer-ho així. I pel paravant, no. Si no fas passar el paravant per fora, amb el pare o la guia ens n'anem. Ah, diu, molt bé, molt bé. Ah, dic, i en canvi una altra cosa. És que hi ha l'abat president, el pare Barrasó. Aquest sí, que aquest no passi per fora. Perquè si passa per fora el xiularan. Perquè per la gent era el... Per tant, que aquest que passi per dintre. Home, home, noi, més li he dit tu. Bueno, doncs. I vaig i li dic, miri, paravat, i això. I qui sou vos per dir-me això? Jo no sóc ningú, però jo parlo en nom de la gent. Diu, bé, si el pare Cassià m'ho diu, doncs, ja ho faré. Vaig dir que sí, ja, escolta, mira, ara és al revés. El pare Brasó m'ha dit que si tu li demanes, ja ho farà. Sí, que sí, ja va anar-hi i ell va entrar per darrere, sí, sí. Per tant, vull dir, els problemes són aquests. Ara a tots els llocs vaig ser jo. Si jo no hi arribo a ser, què hauria passat? No ho sé. Aquells, primer, a Sant Pere de les Puelles, aquests, la gent hauria entrat a dintre i treure'l d'ells. Així és com només van entrar-hi, com que ja estava combinat just els que havien... O bé, doncs, al veure que els monjos el portaven, els haurien anat a treure, no ho sé... Però mira, van així, com també l'endemà, si no arribo a ser jo a fer això, i el porten per dintre, escolta, no, perquè me'n recordo que quan jo vaig anar a veure el que s'hi ha, a baix hi havia el meu germà gran, en Marià, l'Andreu Avelló,
i no sé qui més, que em van dir, escolta, si vols, pugem i li anem a dir nosaltres. Però suposo que si no hagués sigut jo, ho hauríem fet ells. Ara acabem ja aquesta part, diguem-ne, de les teves vivències. I ara ens ficarem amb la faceta política. Jo m'he llegit amb deteniment el teu llibre. És clar, aquest llibre, que per cert m'hi sento identificat totalment, jo també em sembla que sóc dels que sóc de naixement separatista, sí. Però tinc un problema. Aquest llibre està fet en un any en què la situació no era la que hi ha ara. No, i tant. I aquest llibre acaba amb una utopia, que és la que ens ha de fer avançar. Sí. A mi m'agradaria que, a la vista dels anys passats i els canvis que hi han hagut, em diguessis algunes quantes coses sobre aquest tema. Primer, què penses d'en Jordi Pujol i el final que ha tingut amb motiu dels escàndols de corrupció que afecten a tota la seva família? En Jordi Pujol va cometre una cosa molt greu com a polític, i és que no va sospesar que se sabria el fet que ell no hagués declarat aquells diners. No el culpo de res de no haver-los declarat. Ben fet. Si som una mica conscients i parlem que l'estat espanyol ens escanya econòmicament, no solament és lícit defraudar-lo, sinó que quasi bé és una obligació. Ara, en Jordi Pujol no va tenir present que a Catalunya hi ha una multitud de gent o que són albats o que són fariseus. I els albats i els fariseus s'escandalitzen. Per tant, la cosa greu del fet que en Jordi Pujol no liquidés a Hisenda l'herència del seu pare és que no va tenir present que això se sabria i que, per tant, hi hauria tota aquella colla d'albats enormement devots d'ell i del que ell suposava que s'escandalitzarien i que llavors ho dubtarien. I de la colla de fariseus, diguem-ne els que estaven contra, que què més vol dir que farien el caldo gros i que anirien, doncs, contra ell i contra tot el que ell significava. En Pujol, no parlo dels fills. Els fills, per fer tot el que varen fer, que ja ho veurem, són majors d'edat, eh? Després, no solament el d'en Pujol, el que està passant ara i tot. A partir del moment que sabem el que varen fer, o una petita cosa del que feien, el ministre de l'Interior i el cap contra la corrupció a Catalunya, si aquesta gent feien això, jo poso en dubte tot el que ve de l'estat espanyol referent a tots aquests problemes de corrupció i totes aquestes coses. No dic que personalment tots els jutges siguin corruptes, però si aquests senyors han fet això i moltes altres coses, tot el que pugui venir que està de l'estat espanyol, poder sí, poder no,
per tant, d'en Pujol, per mi la cosa greu és aquesta, no haver pensat que això se sabria. Ara, haver fet això ben fet. La teva relació amb en Jordi... Ara, perdona, ja que parles d'en Pujol, aquest llibre... A veure, amb en Pujol, amb el que ens coneixem molt i em sembla que ho explico, doncs, sobretot com va estar a la presó o quan el varen detenir, etc. A veure, ell cada estiu, bueno, suposo que encara ho fa, però veia que no era presó, bueno, ara no, això no ho fa, la segona part. Doncs, a l'acabar les vacances, reunia, doncs, els convergents del Ripollès i, a més, els alcaldes i així, doncs, d'Osona i de la Garrotxa. I l'alcalde d'aquí, Vidrà, doncs, hi anava i em deia si el volia acompanyar. I home, diu, així tu me'l presentaràs i etcètera, molt bé. I llavors sempre feia una espècie de diguem-ne, com se'n diu d'això, de conferència de premsa, que demanava que la gent fes les preguntes per escrit, llavors les hi portaven, les seleccionaven, i llavors en responia unes quantes. I quan jo estava fent aquest llibre, l'estava fent, i era l'any que Convergència havien tret aquell eslògan, el còmode encaix de Catalunya amb Espanya, doncs hi deien això, feu la pregunta però no la firmeu. I jo la vaig fer i la vaig firmar, dient en què consisteix el còmode encaix de Catalunya amb Espanya. I ell en Pujol anava responent, i aquesta no en parlava. I al final diu, i ara en tinc una, d'en Ramon, està clar, ja sé que ell és separatista. I per tant, doncs està clar, no cal que... No la puc. I llavors li vaig dir, escolta Jordi, és que a més estic fent un llibre sobre això. Me'l prologaries, home? Diu, ara no et dic ni sí ni no, ja veurem. Molt bé. Llavors, un cop fet, abans de portar-la a imprimir, li vaig portar. I noi, no contestava, els de l'editorial m'apretaven, i doncs suposo que és que era una forma que no, està clar, l'any 97, en Pujol no podia prolongar, i així es va anar. Per tant, vull dir, és així. Ara, en Pujol, bueno, o sigui, a veure, en Pujol, jo no sé si en el seu íntim, o sigui, com a desig, ell no tenia cap interès a ser espanyol, a estar amb Espanya. Jo crec que ell era separatista. Ara, ell deia, la gent, o sigui, no sense parlar de separatisme, amb coses sense arribar-hi, moltes vegades li havia dit, escolta Jordi, això poder que apretessis una mica més. Sobretot coses, diguem-ne, més o menys lligats amb la qüestió, doncs, de la nació catalana. I em deia, escolta, és que no estic segur que la gent segueixi. I per tant, jo, abans de tirar-me massa endavant i que llavors la gent no segueixi, prefereixo quedar més endarrere i que la gent segueixi. Per tant, jo no sé si al final la seva conversió en el separatisme, que ha vingut molt, almenys obertament, molt més tard, doncs ha vingut per això. No que ell hagi canviat, vull dir, en el seu íntim. El que ha vist és que ara
Doncs més aviat, el tipus de gent que el podia seguir precisament són els separatistes. Dic, això és una cosa que em faig jo, eh? Abans d'entrar en un tema que t'interessarà molt, de la independència, m'agradaria parlar d'un personatge i d'un partit. El partit és el que va fer el teu pare. I el personatge, Antoni Duran i Lleida. El que l'ha enterrat. Què en penses de tot això? Que ha enterrat el partit. Sí. T'esperaves un final així? Home, era el mínim que es podia esperar d'un home com ell. Creus que han fet molt mal a Catalunya? Home, déu-n'hi-do. Ha desorientat tota una sèrie de gent. Creus que és possible refer Unió Democràtica de Catalunya en el futur? Home, és difícil. A veure, aquí hi ha una cosa. Sembla, jo diria, que dintre d'allò que en diem l'estat del benestar, les dues fórmules que hi ajuden més són la socialdemocràcia i la democràcia cristiana. La diferència bàsica, a part de cristiana, que diuen que volen inspirar-se en els principis cristians, però que no és confessional, no és per aquí la diferència bàsica, sinó que la diferència bàsica és, me recordo que un dia ho deien en Comín, en una de les reunions que va venir d'aquestes que tinc, allà a l'Ateneu. Dic, mira, em sembla que tu i jo, hi ha una cosa que ens difereix. Tu vols l'estat del benestar amb majúscules. Jo vull l'estat del benestar amb minúscules. Tu vols que, sobretot, sigui el poder polític el que procuri l'estat del benestar. Per tant, és l'estat el que procura que el benestar de la gent. Jo, en canvi, vull l'estat del benestar perquè a mi el que m'interessa és que la gent estigui bé. Ara, que això ho faci l'estat, no té cap importància. Si no hi ha ningú més que ho faci l'Estat. Però jo vull l'Estat, o sigui, jo vull el benestar. I si ho fa els privats, millor. Per tant, en principi, en darrer terme també és l'Estat, perquè és sobretot a través del mecenatge a canvi, doncs, d'exempcions fiscals. Però, en principi, crec que és molt millor el mecenatge que no pas que els que executen el benestar de la gent necessàriament hagin de ser funcionaris i que els que planifiquen això també siguin el poder polític. Per tant, l'Unió Democràtica, si a cas, per mi, tindria sentit, en aquest sentit que dic ara, o sigui, d'una formació democràtica en la qual, sobretot, es busca l'estat del benestar en minúscula. Ara, evidentment, que potser, doncs, tot té avantatges i tot té inconvenients. Possiblement, si és la socialdemocràcia, és més fàcil que hi hagi menys gent que quedi penjada.
perquè doncs, diguem-ne, és una llei, és una cosa així. En canvi, si és, diguem-ne, l'estat del benestar en minúscula, com que hi entra molt més la iniciativa privada, llavors és una suma de diferents iniciatives que també pot ser que deixi gent, potser sí, no ho sé. Et faré una pregunta una mica. Creus que veuràs la independència de la teva pàtria? Desgraciadament, no. Espanya és massa forta i Catalunya som tots plegats una colla de ximples. Escolta, actualment, el que estem veient, la CUP, Esquerra i... Escolta, vull dir, que siguin el mateix, que dintre el mateix govern, encara és més o menys, mantenen les formes. Però escolta, que en Comín es baralli amb el representant, amb el cap de Junts pel Sí, o amb la presidenta de la Diputació de Barcelona, i que demani la seva dimissió. I després que el Puig, per altra banda, que el Puigcercós cada vegada hagi d'anar afluixant una mica més de cara als CUP. Moltes coses de problemes. Per exemple, el problema actual de l'aprovació del pressupost, si hi ha és aquella partida que doncs, la comissió troba que no s'hi hauria de posar, és una imposició de la CUP. Si no hi hagués aquesta imposició de la CUP, ja el tindríem. Aquella famosa declaració com va ser? Ah, sí, aquella cosa de fer la declaració, diguem-ne, de futura independència abans de nomenar president. Sí, quan encara el president havia de ser Mas, va ser una estratègia per veure si la CUP no es posava de cul. I totes aquestes sessions que s'han fet per aconseguir que la CUP doncs no activés el seu xantatge, es van pagant. Ara faré una pregunta també una mica compromesa. Quan sents alguns discursos de la CUP, recordes la teva infantesa? Com? Quan sents algunes actuacions de la CUP, sí, reflexions de la CUP, manifestacions de la CUP, recordes la teva infantesa? Que recordo, per exemple, la cosa aquesta del femení. És que és una bestiesa tan grossa. Evidentment que en aquest món nostre i la parla és una de tantes coses que és conseqüència de la forma que vivim i de tots plegats. I per tant, si estem en un món més aviat masclista, doncs és molt possible que els neutres siguin en forma masculina. Però que ara voler posar els neutres en forma femenina, però escolta, canvieu abans les altres coses. És que és, o és riure's de la gent, o és fer el ximple. Ara de la meva infància, no. Em refereixo... Em sembla que érem més seriosos, la canalla nostra. Em refereixo, poder, no m'he explicat en la pregunta, eh? Em refereixo si l'actuació de la CUP recorda algunes vegades l'actuació de la CNT, bueno, o sigui, en l'època que tu eres petit. Bueno, no, o sigui, quan jo dic de la CNT, jo sobretot ho dic en el sentit que siguin dels nostres o anant amb nosaltres, ens perjudicaven. I la CUP,
Doncs amb els 10 diputats, per tant, anant amb els nostres, ens perjudica. Ara, evidentment, a veure si és anticapitalista, la CNT també ho era, però... I si creus però que no... ara, més aviat, amb totes aquestes, diem-ne, doctrines de, que en diuen d'esquerres, més aviat jo les trobo semblants al comunisme de debò que no pas a l'anarquisme. L'anarquisme el tenen en la forma de voler governar, o sigui, la forma assembleària, la forma de democràcia directa. Però, en canvi, les concepcions de tipus, diguem-ne, econòmic i així, són molt més les semblants al comunisme de debò. A la teva edat, aquesta utopia que podria fer-se realitat, realment, com creus que acabarà? Ah, no, que jo espero que no acabi. Almenys que continuï. Que si no arribem... Mira, és allò que això m'explicava un dia l'Heribert Barrera, com se'n deia, del d'Orange, del Guillem d'Orange, que li deien el taciturn, quan lluitava contra el duc d'Alba, ja sabia que tenia les de perdre, però ell deia, encara que sigui sense horitzó i sense esperança, jo seguiré lluitant contra el duc d'Alba, jo també, encara que sigui sense horitzó i sense esperança, jo continuaré fent tot el que pugui per arribar a l'independència. Això és una altra cosa. No abandonaré mai, espero. Vaja, si no, em torno ximple. Si haguessis de tornar a fer el llibre, sí, com s'acabaria l'última pàgina d'aquest doncs, llibre? Dient, en aquest moment, doncs, amb moltes coses s'està força millor, però encara l'enemic és el mateix, és enormement potent i encara no ha demostrat gran cosa. I altra cosa, i entre els catalans, doncs la cosa que sembla que agrada més és fer-se la guitza entre ells, entre nosaltres.